probablement la més freda d'aquesta estació hivernal. Aquest dilluns al vespre i matí de dimarts esperem algunes nevades, sobretot concentrades de moment en sectors del Pirineu, Prepirineu, alguns punts probablement també de la Catalunya central. A part d'això, també aquest dimecres a destacar que la nevada anirà més, es farà més intensa, més extensa i més abundant al Pirineu, però també començarà a nevar a cotes més altes. Esperem que pugui ja. Ага.